factors claus són l'experiència, la solvència de la cooperativa, molt especialment de l'equip gestor i dels responsables tant socials com empresarials de la cooperativa, i ens agrada establir, a la mesura que hi insistim molt, en establir que hi hagin mecanismes tant de control però també sobretot de sortida, ja que no ens hi volem quedar tota la vida. Volem que la cooperativa tingui molt èxit, que creixi, que gràcies a la nostra aportació, que evidentment a vegades pot arribar a ser, no vull dir incòmode, però sí que serà exigent, i això entenem que fa créixer els gestors i a les cooperatives, i volem que tingui molt èxit perquè funcioni i en el seu moment puguem sortir del seu capital. Entitats més petites, més focalitzades, estan probablement suportant molt millor aquesta crisi, que també, com deia el conferenciant d'abans, també, evidentment, al final poden ser víctimes d'aquesta crisi, però el que sí que està clar és que sense ser una condició, diguéssim, necessària, la dimensió sí que, evidentment, també és condició suficient per treballar millor. Il y a donc, pour faire tout ça, des outils bancaires qui sont chez nous relativement simples. Nous intervenons sous la forme de garantie bancaire ou bien sous la forme de fonds propres, sous la forme de prêts participatifs sur 5 ans avec des taux d'intérêt très intéressants, on va dire même très bas.